El grup Dos Princeses Barbudes ha presentat el seu darrer disc, La Bona Vida, a la recta final de la 8a edició de la Fira de les Herbes de Santa Coloma de Farners. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Les famílies que han assistit aquest diumenge a la tarda a l'Auditori de Santa Coloma de Farners han viatjat fins a la prehistòria, concretament 8.000 anys abans de Crist, a l'etapa del Paleolític, per gaudir de l'espectacle familiar i el darrer treball, La Bona Vida, del grup Dos Princeses Barbudes. En aquesta ocasió, la companyia es posa dins de la pell dels primers humans per explicar a grans i petits com era la vida i costums en aquell temps i per què no volen progressar cap al Neolític. Un espectacle recomanat per a mainada a partir de 6 anys i de prop d'una hora de durada, on la petita tribu toca instruments petits i de joguina i canten una desena de cançons amb lletres divertides i imaginatives, lliures de moralismes i plenes d'humor com La Bona Vida, Tot és fresc, Sílex, Parents famosos o Mentida. Durant el concert, Helena Casas, Marc Mercè, Marc Poc i Toni Vilaprinyós deixen de pedra tothom amb la seva flota d'instruments, pianets, xilòfons, melòdiques, ukeleles, acordionets, timbals de joguina, una guitarra elèctrica de 3 cordes i un baix acústic petit per aconseguir un so més proper al pop. Aquest espectacle que farem avui a Santa Coloma de Farners es diu La Bona Vida i fa referència a la vida que portaven les famílies Cromanyó, al Paleolític. Llavors, expliquem una mica els detalls del dia a dia i sobretot reivindiquem que era quan encara l'ésser humà no s'havia posat en problemes de propietat privada, que l'agricultura li va portar això, i llavors expliquem que és com la nostra època daurada de la història. El disc La Bona Vida l'any passat va ser guardonat amb el Premi Xesco Boix dels Premis Enderroc com a millor disc per al públic familiar. La Bona Vida és el quart disc de Dos Princeses Barbudes i va sortir a la llum l'any 2019 sota el segell discogràfic CK Music. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.